Capítol 19. Roben les monedes d'or amb Pinotxo i, de càstig, es guanya 4 mesos de presó. El Titella va tornar a la ciutat i va començar a comptar cada minut. Quan li va semblar que ja era l'hora, va enfilar el camí que duia cap al camp dels miracles. I mentre caminava de pressa, el cor li batava amb força i li feia tic-tac, com un rellotge de paret quan corre de debò. I mentrestant pensava: i si en comptes de 1.000 monedes a les branques de l'arbre en trobés 2.000? I si en comptes de 2.000 en trobés 5.000? I si en comptes de 5.000 en trobés 100.000? Oh, aleshores, quin senyoràs seria! Podria tenir una gran casa, 1.000 cavallets de fusta i 1.000 cavallerisses per divertir-m'hi, un celler ple de rossolís i altres licors i un bufet ple de fruita confitada, pastissos, ametllats i neules amb nata. Amb aquestes fantasies al cap, va arribar a prop del camp i es va aturar a veure si podia albirar algun arbre amb les branques carregades de monedes, però no va distingir res. Va fer 100 passes més i res. Va entrar al camp. Va anar fins al damunt del clot on havia enterrat les monedes i res. Aleshores es va quedar pensarós i, oblidant les normes de l'etiqueta i les bones maneres, es va treure una mà de la butxaca i es va rascar el cap llargament. En aquell moment va sentir una gran riallada. Es va girar i va veure amunt, sobre un arbre, un gran lloro que s'esplugava les poques plomes que li quedaven. «Per què rius?», li va preguntar en Pinotxo amb veu d'empipat. «Ric perquè esplugant-me m'he fet pessigolles sota les ales». El Titella no va respondre. Va anar a la bassa, va tornar a omplir d'aigua la mateixa sabata d'abans i va regar un altre cop la terra que cobria les monedes d'or. Aleshores, en la solitud silenciosa d'aquell camp, es va sentir una altra riallada, encara més impertinent que la primera. «Està bé!», va exclamar en Pinotxo enrabiat. «Es pot saber de què rius, lloro maleducat?» Ric dels tòtils que es creuen totes les ximpleries i que es deixen entabanar pels qui són més murris. «Ho dius per mi?» «Sí, ho dic per tu, pobre Pinotxo, per tu, que ets tan sonso que et creus que els diners es poden sembrar i collir als camps, igual com se sembren les mongetes i les carbasses. Jo un dia també m'ho vaig creure i ara em toca pagar-ho. Ara, massa tard, m'he convençut que per tenir honradament uns quants diners s'han de saber guanyar o amb la feina de les mans o amb l'enginy del cap». «No t'entenc», va dir el Titella, que ja començava a tremolar de por. «Paciència, t'ho explicaré millor», va afegir el lloro. «Has de saber que, mentre eres a la ciutat, la guineu i el gat han tornat al camp, han agafat les monedes que havies enterrat i després han fugit com el vent. I ara atrapa'ls si pots!» En Pinotxo es va quedar amb la boca oberta i, com que no es podia creure les paraules del lloro, va començar a gratar amb mans i ungles el terra que havia regat. I cava que cavaràs, va fer un clot tan fondo que hi hauria pogut cabre un paller tot dret. Però les monedes ja no hi eren. Aleshores, desesperat, va tornar corrents a la ciutat i va anar de dret al jutjat per denunciar al jutge els 2 lladres que l'havien robat. El jutge era un mico gros de la raça dels goril·les, un vell mico respectable per l'edat, per la barba blanca i, sobretot, per les ulleres d'or sense vidres que havia de dur contínuament per culpa d'una inflamació ocular que el turmentava des de feia anys. En Pinotxo, davant del jutge, va explicar fil per randa la iniqua estafa de la qual havia estat víctima. Va donar el nom i els cognoms i les senyes dels 2 malvats i, finalment, va demanar justícia. El jutge el va escoltar amb molta benignitat, es va interessar moltíssim per la història, es va entendrir i, quan el Titella ja no va tenir res més a dir, va allargar la mà i va tocar una campaneta. Aquell so va fer aparèixer immediatament 2 mastins vestits de gendarmes. Aleshores el jutge, indicant en Pinotxo als gendarmes, els va dir:
En aquest pobre diable li han robat 4 monedes d'or. Agafeu-lo i tanqueu-lo a la presó. El titella, en sentir que li queia aquesta condemna entre cap i coll, es va quedar de pedra i va voler protestar. Però els gendarmes, per evitar pèrdues inútils de temps, li van tapar la boca i se'l van endur a la garjola. I s'hi va haver d'estar 4 mesos. 4 mesos llarguíssims. I encara s'hi hauria estat més temps si no fos que va estar de sort, perquè heu de saber que el jove emperador que regnava a la ciutat d'Enganyabadocs havia aconseguit una gran victòria contra els seus enemics i per celebrar-ho va ordenar grans festes públiques, il·luminacions, focs d'artifici, curses de cavalls i de velocípedes i en senyal d'alegria va voler que s'obrissin les presons i en sortissin tots els malvats. Si els altres surten de la presó, jo també vull sortir, va dir en Pinotxo al carceller. Tu no, va respondre el carceller, perquè tu no ets un d'aquests. Perdó, va replicar en Pinotxo, jo també sóc un malvat. En aquest cas tens tota la raó, va dir el carceller, que es va treure el barret respectuosament, el va saludar i li va obrir la porta de la presó i el va deixar marxar.